Francisco Zaragoza Esbrin, bon dia i bona diada. Bon dia. Ens retrobem una altra vegada perquè em sembla que l'any passat o l'altre ja vam fer una entrevista, d'acord? Crec que Doncs sí. Avui parlarem de l'última novel·la que has publicat, que es titula El rebost de la ment, que ja té un focus d'interès, perquè rebost és una mica l'evocació d'un lloc on guardes moltíssimes coses que moltes vegades no sabem quines coses estem guardant i que a vegades hi ha sorpreses. Sí? Sí. A tu et vaig llegir a una novel·la, La font de l'àngel, que tenia una estructura molt moderna en el sentit que estava estructurada com missatges de WhatsApp, Sí. molt interessant, i d'això fa 5 anys o 6. Més o menys. Sí. I has publicat altres que jo les denominaria, com tu abans m'has fet la precisió, no de ciència-ficció, sinó de ficció científica. Perquè és important saber que Francisco Zaragoza és enginyer Químic. I també químic, no? Ha treballat enginyer químic? Enginyer químic. I doncs té una visió també de la ciència més ampla que un escriptor qualsevol que no tingués aquesta formació científica. I sempre et mous, tant al celler també, perquè vas publicar al celler també un lloc on es guarden els vins i... Etiquetats, sí, debidament aparellades, sí. És l'important. La teva consideració principal a les teves novel·les és com una perspectiva del que pot fer la ciència, sí? I del futur. Més a més, també una mica aplicada a la manera que jo soc. O sigui, jo soc una persona terriblement estructurada i, evidentment, quan jo faig una novel·la, sé com acaba. Vull dir, això és una de les coses que molta gent, doncs, ja saps com acaba? Sí. Moltes vegades, evidentment, pel camí va torçant i hi ha personatges que realment els personatges es creen ells. I tu comences amb una idea, però potser aquest personatge veus que parla d'una altra manera i ells són. Vull dir, jo sempre tinc un exemple d'una novel·la policíaca, que és l'Arcoiris, Sepulta en Sevilla, que la segona part que vaig fer havia creat un inspector, un comissari, un inspector i un subinspector, i la segona novel·la la van escriure ells. Els tenia tan endinsats que d'alguna manera era la novel·la, però ells parlaven ells, diguéssim, i jo escrivia. No feien cap esforç, era una miqueta com una possessió dels personatges. Exactament, és una mica així. I això que dius de l'estructura, o sigui, tu comences a escriure, anem a posar l'exemple, aquesta novel·la que la poden aconseguir a qualsevol llibreria, no? Bueno, sí. I sobretot una cosa, se la poden descarregar gratuïtament de la meva web. M'encanta, aquesta manera altruista de comunicar les teves... Però no només aquesta, sinó totes. Ho sé, perquè he entrat a la teva web, al teu blog també, i... Diguem-ne que a l'escriure ho fas amb molta il·lusió i jo tenia una frase que deia: escric una novel·la, guanyo el planeta i em retiro. Que vas ser finalista del Planeta l'any 2004. Vaig escriure una novel·la, vaig ser finalista del Planeta, però no la vaig guanyar i evidentment no vaig poder retirar. És així, és un bany de realitat que tens i dius, bueno, doncs escolta'm, jo m'agrada escriure, doncs vaig a escriure i vaig a posar-hi tota la manera que sóc jo i que la gent gaudeixi. Que és el principal. Que la gent gaudeixi i jo gaudeixo. Exactament, perquè aquí la qüestió de gaudir és tant l'escriptura com l'efecte que té la teva escriptura sobre els lectors. Exactament. I comparteixes, doncs, se la poden comprar perfectament també a les llibreries, però també que sàpiguen que a la teva web... A vegades em sorprèn, perquè però a vegades em sorprèn que em ve algú un llibre i dic, no l'has tret? I em contesten de la llibreria tal. De qualsevol lloc, no vull dir res. I dius, vale, doncs fantàstic. T'agrada? Sí, ja està. Cap problema. Doncs anem a parlar del rebost de la ment, que m'ha encantat quan hem parlat abans sobre el nucli d'aquesta novel·la, que és una persona... Bueno, explica-ho tu. Bé, la novel·la comença amb... O sigui, el leitmotiv és un home que surt d'un judici on les coses no li han anat gaire bé i surt, doncs, recordant-se de la Verge i de tots els sants. I té un accident de cotxe, perquè va distret, no es dona compte que ha sortit de l'autopista i amb un revolt es cau i cau per un penya-segat. L'indueixen un coma i aquí està el fet, i és que totes les persones que els indueixen un coma, el 20% d'elles
està conscient per sentir, no pas per explicar-se, però sí que va sentint tot el que diuen al seu voltant. I aquest és el motiu en el qual, doncs, evidentment, la novel·la gira amb uns personatges especialets, com són, evidentment, la mare, que és una mica mèdium i que connecta doncs, amb la numerologia, amb la gematria de la cabala jueva i amb el tarot. O sigui, tot això ho adoba d'allà i queda un caldo. Un caldo que dona moltes ganes de llegir aquesta novel·la. Jo la primera, perquè me l'has regalat, i moltíssimes gràcies. Doncs també has tingut alguna de viatges en el temps. Ara has posat tota aquesta tradició esotèrica, suposo per poder connectar amb altra realitat que ell viu, clar, a través de la seva mare. Ell la viu. Molt interessant. O sigui que podem dir que aquesta novel·la és ja per llegir ja. Perquè tu, amb la teva formació científica, és clar que no posaràs bajanades. No, jo la documentació i l'estudi d'una... Possiblement m'agrada més encara que escriure la novel·la. Documentar-me i recollir la informació. De fet, així a tall de veu, de la trilogia del futur en el passat, aquesta que tal, tinc un Excel que el dia que el vulgueu veure de les 3 novel·les és una connexió bàrbara. Perquè lligar-ho tot. Perquè tens una coherència també, i els teus temes tenen una coherència. Procura. Doncs Francisco Zaragoza Espí, moltíssimes gràcies per estar avui aquí. Aquesta és la novel·la. Un plaer. La teva web té també el nom teu o té algun altre? No. franciscozaragozaespí.com. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, ens veiem i ja et diré què tal la novel·la. Molt bé, moltes gràcies.